Fixar el sostre de despeses, la primera passa per elaborar els pressupostos de la comunitat. D'aquesta xifra aprovada avui en Consell de Govern, en aquest cas de 6.365 milions i mig, no ens poden passar. És el límit màxim de doblers que té la comunitat autònoma per dur a terme totes les seves polítiques durant el 2024. Polítiques que seran principalment en matèria de sanitat, educació i serveis socials. Aquest topall es calcula a partir de l'evolució del dèficit i de les previsions de creixement i d'ingressos. Ingressos rebuts a través del sistema de finançament propi, els imposts, els fons europeus o les aportacions estatals.